El meu cor assajava una fugida com un vers que s'escape del poema i et torni al cap per fer-te companyia en hores que remarquen més la pena. L'amor trobat a jocs de cara ho creu, l'atzar cavant la tomba en les muntanyes i aquesta primavera massa breu perquè es desfaci el gel de les entranyes. Ara entenc més la mort sota les fulles i ajoco els mots com pètals d'una rosa que surten de les pàgines que mulles amb el plor i el secret de cada cosa. El meu cos assajava una fugida i m'he quedat, per viure el vell que és tot, per fer d'aquesta herència paraules mesurades pel meu món.